Millorar la qualitat de vida de les persones amb disfàgia a través del menjar fet en 3D. Aquest és l'objectiu de la prova pilot que ha liderat la Fundació Altaia a Manresa. L'Escola d'Hostaleria de la ciutat ha fet menús impresos amb tecnologia 3D. Aquest plat és un pollastre a la catalana fet amb una impressió 3D. Té el mateix gust, textura i densitat que un de fet al forn. Avui, 10 persones amb disfàgia, això és que tenen problemes per empassar, tasten aquestes creacions en 3 dimensions i ens diuen que recuperen el plaer de menjar. Els metges que impulsen aquest projecte esperen poder exportar aquestes creacions en 3 dimensions a residències i a hospitals. Es calcula que a Espanya hi ha 2 milions de persones que pateixen disfàgia. Se'm passa bé. I de gust? De gust, què? Què és això? Què és? Què estàs menjant? Pasta de ceps. Pasta de ceps. Al final cada dia és el mateix gust amb els túrmics i això fa que tornis a recollir, a tenir el plaer de menjar. Té molt bon gust, la textura és adequada, ens passa de fàbula. Más vistoso y está bueno.